La tardor passada van començar les obres de construcció de les noves urgències de l'Hospital de Berga a l'edifici 9, a la planta quarta. Tindran l'accés directe pel vial construït fa 14 anys. Aquest carrer d'accés s'ha d'arranjar perquè les necessitats de les ambulàncies i les mateixes urgències no estaven contemplades quan es va construir. Les obres les ha d'assumir l'Ajuntament de Berga i preveu arranjar l'entrada al vial per la rotonda de la Benzinera, assegurar els talussos de sota la cabana i ampliar la rotonda per fer el canvi de sentit. L'alcalde de Berga, Ivan Sánchez, ha anunciat que en pocs dies hi haurà el projecte sobre la taula i es manté ferm en que es financiï conjuntament per tots els ajuntaments del Berguedà. Jo crec que 15 dies, 3 setmanes màxim, hem de tenir l'import de tota aquesta afectació, i un cop tingui l'import, jo ja ho he reiterat moltes vegades, i ho he expressat en diferents consells d'alcaldes, consell comarcal, etc, etc, que aquesta festa l'hem de pagar entre tota la comarca, perquè l'Hospital de Berga, l'Ajuntament de Berga, els últims 7 anys, i em faig molt pesat, ha posat 2 milions d'euros, i ja no parlem dels anys anteriors. Per tant, creiem que aquests accessos de justícia que els pagui la resta de la comarca. I, vaja, la voluntat sempre ha sigut aquesta, de la resta d'alcaldes. No és el primer cop que la comarca col·labora econòmicament en un projecte. L'alcalde s'agafa als precedents de la Fundació Pro Disminuïts Psíquics del Berguedà i al Pla de Reactivació Comarcal per passar la bestreta a la resta d'alcaldes i alcaldesses. I al final, que la comarca tingui un hospital de màxim nivell, doncs al final beneficia tots els pobles per igual, no? Berga, evidentment, és la capital, és la qui ha sustentat aquest ens durant molts, molts anys. Això és fer de capital. Doncs a dia d'avui el que jo crec que toca a la resta de municipis, també pel seu interès, perquè tenir un hospital amb les millors condicions beneficia a la seva població i obre la porta de que altra gent que no visqui a la comarca decideixi venir a viure a la mateixa, perquè tenim hospital, tenim CAPs distribuïts arreu del territori, etc, etc. Quan hi hagi el projecte, es durà al Consell d'Alcaldes i Alcaldesses i es debatrà si es farà un repartiment per població o un de més equitatiu. Paral·lelament, i a la mateixa roda de premsa prèvia al ple, el regidor d'Urbanisme i Obres de Berga, Aleix Serra, ha anunciat l'inici de les obres de la sala de suports especials a l'Arxiu Comarcal. Això és una actuació que com deia l'Ivan, doncs, si sortim al carrer, sortim des de fora de l'arxiu, no veurem que passa massa res, però es fa aquest nou espai en l'arxiu per poder guardar en unes condicions adequades i de condicions molt controlades de temperatura i humitat, sobretot per suports fotogràfics. Evidentment, doncs, l'arxiu podia albergar aquest tipus de documents, però per fer-ho bé i per fer-ho per sempre i perquè es pugui guardar de la millor manera possible, cal fer amb aquestes condicions controlades. Per tant, és una mena de zona més hermètica, amb una climatització, amb una regulació de la temperatura i les condicions. La nova sala s'està construint a la zona de consultes, la qual ha patit un redisseny per tal d'encabir-hi la nova dependència. Els treballs tenen un cost de 70.000 euros finançats íntegrament pel Departament de Cultura de la Generalitat i una durada prevista de 2 mesos. Mentre durin els treballs, les consultes a l'arxiu han quedat restringides, així com l'ús entre setmana de la sala gran del pavelló de Suècia. Només s'hi podran fer actes els caps de setmana per evitar molèsties i sorolls amb les obres de l'arxiu.